televisió és visual. Sí, sí, però vostè és bàsic. S'ha protegit Què porta i escrit li a la hem mà? donat la volta. Ui, això és que sóc molt xuletera. Això també ho feia el senyor Puigcercós, també el va... Ensenyi'm les mans, perquè aquí podrà que ve d'un examen, senyor Puigcercós. No, coses que se'm venen al cap. No es veia No es veu la lletra? No es veu el què. Es pot veure, Però és evident no diu res de l'altre món, que hi perd alguna cosa. Estem sentint Però la una gavina veritat- que ningú interpreti que la gavina li porta la contrària, que tampoc no seria... Està aplaudint. Està aplaudint, d'acord. Està contenta. Vostè és una de les nostres estrelles, la seguim amb una atenció bàrbara. Quan vostè es posa les botes, nosaltres tremolem. Ajudeu-nos, ajudeu-nos. Sobretot quan es posa aquelles que li cobreixen fins aquí sobre el genoll. Aquestes no li agraden bé. Aquestes estan molt bé, sí senyor. Però, per exemple, l'altre dia vostè ha fet entrevistes normalment admirables, vostè té un esperit guerrer, vostè sap el que és mantenir l'atenció, però l'altre dia amb el Rajoy, senyora Terribas, li haig de dir que va estar vostè una mica fluixa i fora de to. Se dice de los medios de comunicación todas estas cosas de la verdad y tal. Oiga, es que, Señor. coño, ¿por qué no apostamos por la libertad? Si la meva àvia tingués rodes seria una bicicleta, però no té rodes. Ara França ja una està mica, dient... perquè si no em mira no sap quan li vull tornar a preguntar una cosa. Estava pensant. Ja, és que els polítics quan parlen, quan agafen el discurs, com que no estan acostumats a parlar, aleshores no saben quan l'altre vol interrompre. Vostè m'interromp quan vulgui. Escolti'm una cosa. No hi ha més d'un 15 o un 16% de persones que puguin entendre de què s'està discutint o de què parla un polític quan està fent un discurs. Es la mejor ley de leyes con más autogobierno y con el reconocimiento pleno en pie de igualdad del catalán y del castellano en Cataluña. ¿Cómo no va a ser el mejor estatuto si es el último? Sería grave que no lo fuera, pero como el punto... No, podría ser peor. Quan els mitjans reproduïm això i diem, segons la Comunitat Autònoma de Madrid, 2 milions, segons la Guàrdia Urbana, tant, nosaltres què estem fent? El ridícul. Dígame, que la veo. Es que las dos somos así ansiosas, es normal. Una cosa que seguro que el espectador en Catalunya va agradecer. Em pot dir ara ja què no toca avui? Toca el que vostè vulgui. Ara les coses han canviat una mica, eh? Sí, sí que han canviat, sí. Vostè ha fet declaracions dient que si accepta les seves condicions potser sí que... Almenys per a mi és un càrrec de consciència. Però la pregunta que jo li feia i que no m'ha respost, a part de les que no m'ha respost, que ja hi tornarem... No li puc dir, perquè són converses... O la tercera o la segona, però no em pot dir això. No li puc dir... És com oferir-me un pastís i dir-me que estic de règim. Però miri, doncs ho sento, doncs està de règim i no se'l pot menjar. Podem preguntar qualsevol cosa? Jo potser no li contestaré, això és el seu, Vol dir que no farà servir? També n'he pres d'això, Clar, si no l'he pres en tant de temps, jo no l'aprendré mai. Però vostè pregunta... A mi és la metàfora... A veure, això és una mica agafar el rave per les fulles, senyor Espada, perquè... Quin rave i quines fulles, senyora Terribas? Cuidao, vull dir, cuidao. El que és evident és que aquells 3 dies de ple van ser intensíssims, tan intensos que van acabar amb l'energia d'aquests 5 homes i dels diputats i diputades que omplien el ple. Mònica. Sí? Una dona. Una dona. No és poca cosa per al que representa, primer estar en el govern i després amb aquesta cartera. Que vagi bé, alcalde Joan Clos, amb o sense aturador.